Les al·legories del mar i la terra. Les al·legories del mar i la terra són dos relleus de 120 per 120, fabricats amb ciment forjat per Ismael Smith l'any 1916. Estan emmarcats per un doble quadre. El més exterior té unes ondulacions en forma d'ungla i l'interior una sanefa de petits cops. Tots dos relleus estan protagonitzats per dones nues, de formes andrògenes, tot seguint l'estil noucentista que començava a sorgir. Aquestes dues peces es van construir per decorar els laterals de la porta de l'antiga fàbrica de l'Uralita. L'al·legoria del mar hi apareix una dona acompanyada d'un dofí. El seu peu esquerre descansa sota el cap del dofí. El cap d'un home, com un bus o una màscara, reposa sobre l'altre peu, tocant també l'esquena del seu cos. Amb una mà agafa la cua del dofí i amb l'altra sosté un cargol de mar. Els cabells estan plens d'algues. L'al·legoria de l'agricultura, la dona mira la fruita que penja d'una de les seves mans, a l'altura dels ulls. A l'altra banda de la cara té un manat de raïm. Un peu descansa a la banda esquerra sobre fruites diverses i l'altre sobre un gran corn, de la qual surten més fruites. En l'al·legoria del mar, la dona nua podria representar la deessa de les aigües tranquil·les, Amfitrite. El cap de l'home que reposa darrere seu seria el déu del mar, Posidó, el seu espòs. El dofí simbolitza una part del mite, ja que ella estava amagada perquè no es volia casar amb ell, i els dofins, en veure-la, la van portar davant del Posidó. Ismael Smith, personatge sarcàstic, poder va posar el cap darrere la deessa en simbologia no gaire clara, així com el cargol de mar separat del seu rostre com si no volgués caure l'encanteri del mar. En l'al·legoria de la terra, la figura femenina podria simbolitzar la deessa Demeter, protectora de la fertilitat, un simbolisme remarcat pel cor de l'abundància del seu costat. Aquí, Ismael Smith dona molt valor al raïm, potser perquè Cerdanyola era una gran productora de raïm, estava envoltada per vinyes. Així podria tractar-se d'un homenatge a Cerdanyola rural d'aquell temps, tot i que, en conjunt, podrien simbolitzar Catalunya a través de la geografia que la domina, el mar i la terra.